Sí, bon dia a totes i a tots. Primer, dir unes quantes coses a la portaveu del grup popular. En principi, el dia 5 es deixa damunt de la taula la modificació de plantilla perquè n'hi ha alguns treballadors que ho demanen. No n'hi ha cap improvisació en la segona taula perquè s'acorda aquest mateix dia realitzar una segona taula. En aquesta segona taula s'aprova sense cap tipus de problema. I tercera, ja hem tingut de reunions per a modificació de la RPT, que divendres que ve en tenim una altra. Per tant, des d'aquest Ajuntament s'està fent. Una altra cosa és que no se pot crear, segons la llei, cap plaça nova, per tant, sols se pot modificar. Tinguem tècnica FIC en l'Ajuntament, que està fent la seva tasca, per tant, ahir res que dir tampoc. I després, dir això, que hem aprovat la primera oferta d'ocupació pública en la història d'aquest Ajuntament, que implica la creació de 50 places en esta casa, seguint les màximes de transparència, bones pràctiques que té aquest equip de govern, sense cap tipus de vengança. Amb l'obertura d'aquest procés, el que pretenem és fomentar l'estabilitat d'ocupació, garantir un millor funcionament de la nostra administració local i els seus procediments administratius. Però per a poder seguir endavant en aquesta tasca, el que fa falta és que definim algunes places que hem d'oferir, establint quines són les seues competències a hores d'ara, per a que s'adapten a les necessitats reals que té aquest Ajuntament i renomenar-les en el cas que el seu nom ha quedat obsolet, com podria ser, per exemple, el dels guàrdies rurals. I un exemple d'aquesta adaptació que estem fent és a les necessitats reals que té aquest Ajuntament és la creació de dues noves places, que en aquest cas sí que ho permet la llei, com serien 2 nous agents de policia local. Gràcies.